aquí al temps. Això és el primer treball que ha fet amb cara i ulls la Mont Feijó, que titula, té el títol de Mi primer pan. Mi primer pan. Sí. Per què aquest Mi primer pan? Home, perquè això és el que ella ha posat... al seu forn i ho ha... Va, ha posat uns ingredients... Com el meu primer fill. Vale. Sí, exacte. Sí. Pues ha posat un quilogramo de tiempo libre, 700 gramos de ganas. Ah, mira. 2,5 kilogramos, aquí está esto tapado, ¿de qué son? Sí, es que ahora ya no me acuerdo, tendríamos que mirarlo dentro. Oy, que oy, lo pone. Cuatro musas, 12 colaboradores, 200 gramos de tristeza, vaya. 300 gramos de morbillo, sí. Vaya. 200 gramos de preocupación y 100 gramos de decepción. Y así, todo eso mezclado, ha salido el primer pan de... Sí, que no només cuinem nosaltres a l'olla, sinó que vosaltres també cuineu. I tant. Sí. O tu, en aquest cas. Bueno, pues és un CD amb 8 temes i que lo està venent bastant bé, no? Sí, ara, bueno, porto com uns 220 o una cosa així, més o menys, entre els que he venut i els que he regalat i els de promoció i coses d'aquestes, però bueno, anem fent. Sí. Escolta'm, això sí que és important, si algun televident vol un CD teu, com ho pot fer? Perquè imagino, tens e-mail, estàs a Facebook, sí. I se te pot trobar, sí. Aviat. Pot buscar-me al Facebook o al Twitter o a, bueno, buscar Mont Feijó o bé Mont Musicó, amb dues os final també, com el meu cognom, o a la meva web, que és montfeijó.com. Allà hi ha tota la informació i una adreça de mail i, bueno, molt bé. I llavors allà es poden adreçar a tu mateix, sí. I demanar-te sí. aquest treball, mm-hmm. Perquè això és un boca a boca. Sí, és sí, sí. Un pa per mastegar tranquil·lament. Totalment, no? Totalment. I bueno, això, tot treball té anècdotes i coses curioses. Això és el cas també d'aquest CD? Bueno, de la gravació del CD no. L'anècdota més graciosa que he tingut mai va ser el dia que vaig anar al teu programa. Sí, al Tintero. No te'n recordes de que vam canviar les cordes de la guitarra i ens sí. Vam punxar i el màstil sí. Ple de sang i bueno, coses d'aquestes, però no, no gaire. Bueno, luego también un dia vaig anar a un concert i resulta que quan vaig arribar a fer la prova de so hi havia un altre grup que havia provat i que estaven allà amb tot preparat i jo dic, ostres, ¿i ara què fem? No? Pues, s'havien equivocat, havia un trasbals de dates i bueno, al final vam tocar tots dos i ja està, però... Sí, de tant en tant passen coses. Bé, tu tens clar, vols viure de la música, no? Home, mira, m'agradaria viure de la música perquè és el que m'agrada fer, però bueno, és molt complicat. Però de fet estàs aconseguint un repte, no? Bueno, vaig fent concerts i són concerts que, bueno, que més o menys em paguen, però bueno, el tema de la música és molt complicat. Molt I més complicat, ara, no? Sí. Per dels discos que no es ven res. No? Sí, però bueno, dels discos és un tema més complex encara perquè allà hi entra tot el tema de les GAE i de les companyies discogràfiques. I de la gent que es baixen els discos d'internet i que ja sí. No ven i coses d'aquestes. Sí. Tu has alliberat temes a internet sí. Perquè se'ls puguin baixar? Sí. Al principi el tema, el disc estava sencer, penjat a internet, el podies baixar sense pagar res. Ara que porta ja més d'un any que està a la venda, doncs ara està a plataformes com iTunes o Grooveshark i Spotify, allà sí que te'l pots comprar, però el pots sentir també. No te'l pots descarregar gratuït, però sí que el pots sentir. Mm-hmm. I bueno, a veure què tal. Aquí tens, com hem dit abans, 8 temes. Una és el saxofon. Explica una mica com és aquest tema, tu, que ets la mare. Bueno, saxofon és un tema que parla d'un suposat nou veí que arriba a l'escala, no? Que és saxofonista. Uf, per dormir per les nits. Mare meva. Querem aquí a dormir. Mare meva. Qui vol dormir, home? Amb aquest veí qui vol dormir? Ningú. I això va ser la lletra teva? O... Sí, sí, totes les lletres són meves i les músiques també. El que passa és que hi ha moltes col·laboracions de molts músics, grans músics, amics. Home, amb aquest tenim el Pep Poblet, que és el saxo. Sí. I és un bon saxo, no? I tant. I molt bona persona, a més, eh? Després tenim els teclats, el Quique Serrano. El gran Quique Serrano. I a bateria i castanyueles, el Santi Manresa. Gran amic, també, i gran músic. Juan Antonio Guerra en el bajo. El baix. I Lionel Chabat, el coro sexy.
un cor allà sí, rotllo sexy, molt guai, una veu molt guapa, sí. Després tenim un altre tema, que és Mundo de Ficción, i explica també una mica aquest món de ficció. El món de ficció és aquest món que t'inventes tu per aconseguir les coses que vols i sobretot el tema, ja t'ho saben, no? Sí. Si em fas unes preguntes, Manuel, tio, bueno, aquestes hores, horari infantil, no? No, encara estan al col·legi, han de sortir del col·legi, ara estan sortint, anant cap a casa, no, cap problema. I el tema 3 és No hay señal. I aquí no ho tens en blanc. Sí, perquè no hi ha col·laboracions. Ho has fet a, sí, a la guitarra? Tot i... molt sintètic, amb molts instruments MIDI, és molt sintètica aquesta cançó. Ah, i No soy igual? No soy igual és un tema d'aquests de tallar-se les venes, una mica, d'aquests depriments, de quan tens un moment baix d'ànim i tal. I... Ets propensa a estar baixa d'ànim? No, bueno, home, tinc temporades. Jo sempre t'he conegut amb una empenta extraordinària. Tinc temporades, tothom té temporades que està amb l'ànim una mica més baix, per coses que passen, per situacions i experiències, no? Però bueno, normalment intento ser una persona positiva i m'agrada ser positiva, m'agrada divertir-me, m'agrada passar-m'ho bé, riure, no? Però bueno, sí que tinc els meus moments, clar. I aquest hombre gris... Hombre gris fa referència a uns personatges del llibre Momo, que hi ha uns personatges allà que són els hombres grises. Fa una mica referència a això, no? Que són aquests personatges que ens roben el temps i la vida. Amb idees afegides a aquest hombre gris, no? Sí. En el submarino? En el submarino, doncs, bueno, parla d'un espai real, bueno, no irreal, parla d'un espai real on es poden viure situacions que no podries viure fora del submarino. Manos vacíes? Manos vacíes és un canto al desamor. Has tingut desamor? I tant. I el que tindré encara. Que em tocarà viure encara. I això per què? Bueno, perquè si tu ets una nena bona. No. No? Ets dolenta? No soc dolenta tampoc, no? Però bueno, una mica de tot. I per acabar, el 8è, Despeja la X. Despeja la X és aquesta frase que li diries al teu amic, no? Que està enamorat d'una noia que no li fa cas i continua un dia i un altre contra la mateixa paret. Tio, despeja la X, ja, que no ves que no. Despeja la X, que esto no funciona. Bueno, pues así ya hem acabat i tenim el primer pan. Sí. Però que té molta feina. Quantes hores heu empleat en fer aquest treball? No sé quantes hores. No sé, perquè ha estat saltejat el tema, no ha estat temps continu, llavors no sé dir-te, bastant temps, sí. El recomanes? Home, clar, i tant que el recomano, per 5 euros, tio, això és una ganga, tio. 5 euros, tu. I té 8 cançons i a més té 5 que estan en format acústic de regal, 8 euros, ahí 5 euros, tio. A més la portada, no sé si m'agradeixes, sí. A veure si algú em pot, mira, l'apropo aquí, mireu aquesta portada, no, agafeu aquesta, la 2, sisplau, que és aquí, veieu que està com tota escrita? Llavors pensava que aquesta noia havia escrit aquí tot això, no, això és la portada, és la portada, això, sí. És bastant original, perquè sembla que siguin apunts, i no és així, molt bé, està molt bé. Sí, és un artista. Aquesta era la invenció. Oi que sí? És un artista, ella amb els mitjans de comunicació, fa també cartells per esdeveniments i tot. Disseny gràfic. Disseny gràfic, per cert, que tens aviat que fer el del recital de Nadal. Ja ho farem, no et preocupis. Ja segur. Ja ho saps. Bueno, i avui ens cantaràs quantes cançons? Dues? Sí, podem fer un parell de cançons. Faré Hombre Gris i encara he de decidir si faré Manos Vacías o Mundo de Ficció. Doncs ara en publicitat ho hauràs de decidir. Sí, ràpidament. Sí, això ho té... Sí, ja podeu els tècnics anar rotulant Hombre Gris. Aquesta és segur. Aquesta serà la primera, segur. Serà la primera. Hem de recordar que la veu i el so és en directe. Per tant, doncs... Sí, sí, i és un programa que fem una entrevista en directe, totalment en directe, amb la Mon Feijó. Tu te'n recordes quan ens vam conèixer?
Sí, i tant. Va ser a una entrevista que vas fer als Enemigos del Tiempo. Jo vaig anar de companyia. Com havia vingut l'Isma amb mi... Anaves de manager. Mira, sí. No, no, anava de companyia. L'Isma no vol que se sàpiga res d'ell. Sí. Sí, sí. Bueno, ja desvetllarem qui és l'Isma, perquè el dia 30 l'entrevistarem aquí a la televisió, amb ell també. Ostres, s'està posant nerviós. Sí, sí. S'està posant vermell i encara no ha sortit. S'ha deixat... Bueno, no desvetllem res més. Bueno, què penses del programa? Perquè tu ets una fan del Tintero. A mi m'agrada molt, me'l tomo molt bé. A part, jo tots els cops que he anat al programa sempre he estat molt còmoda, sempre. M'he sentit molt bé allà i m'ho he passat molt bé. Sempre se'n fa cura. Trato bé a la gent, no? Quins megacicles esteu a Ràdio Sant Boi? Eh? A Ràdio Sant Boi? Sí. Quins megacicles són? Bueno, el dial, vols dir? El 81.4 de la FM. 81.4 FM. 81? Sí, sí. Perdó, ui, perdó, no, ara 89.4, ostres, és que estava al 91.2 de Ràdio Gavà, saps? No, 89.4, i es pot també escoltar en directe per e-mail, diguem, per internet. Pues muy bien. Bueno, i què, el pròxim treball que tens aviat, algun bolo en perspectiva? Bolo meu, vols dir? El teu, esclar. Sí, a veure, el dia 16 de desembre faré un concert a la Sala Lennons d'Hospitalet, amb entrada gratuïta, sempre intento que l'entrada sigui gratuïta. I després, aquest mes em sembla que tinc... Ah, sí, el 13, que és aquest diumenge, tocaré a la Sala Monasterio, amb un tio que es diu Taki Teitlaki, o sigui, un nom molt estrany. Sí. Mira que l'he vist cops escrit, no consigo que se me quede la cabeza. La veritat és que no es diu Pedro. També l'entrada és gratuïta a Monasterio. Mientras pueda hacerlo así, así será. I l'adreça, per si hi ha gent que... Ostres, l'adreça és el passeig Isabel II, número 2, em sembla, o alguna cosa així. És baixant la... De l'Hospitalet? No, Barcelona. És baixant la via Laietana. Ah, va. A baix del tot, allà on hi ha tota... On estan les seus... Sí, dels sindicats. Sí, per allà. I després, bueno, lo del 16 de desembre és amb el grup Nube, que tocaran en format acústic. Recomano el grup Nube per tothom. A Lennons, que això sí que està a Hospitalet, a l'Avinguda Fabregada número 91, i després ja estic esperant que em confirmin dates per fer un parell de concerts a Galícia. Molt bé. És que ja has estat fent treballs a Granada... A Andalusia has estat ja també, no? Sí, però he estat a Tècnic. No has fet cap... No, no he fet cap concert. Ja m'agradaria, eh? Ja m'agradaria, però... Bueno, doncs mira, si ens estan veient a Andalusia, que sàpiguen que l'Amon... Bueno, després escoltarem com ho fa, que ho fa molt bé. Jo estic molt content les vegades que... Tu és que m'escuches con buenos oídos, Manuel. Ah. No me ves con buenos ojos. Me escuchas con buenos oídos. No había oído nunca. También me ve con buenos ojos. Sí, sí, pero no lo había oído nunca. Había visto, sentido, me ves con buenos ojos, pero me escuchas con buenos oídos. Está bien, a partir de ahora me apunto y me faré mejor. Royalties. Sí. Pero si me preguntan de quién es esta frase. Claro, señorita Mon. Está clarísimo.